Viva Palestina, Palestina libre. Viva Palestina, Palestina libre. Libre, libre, libre Palestina. Libre, libre, libre Palestina. Libre Palestina, oh Palestina libre. Libre Palestina, oh Palestina libre. Nobles como el trigo. Nobles como el trigo. Where are you from? United States? Germany. Mostrar la solidaritat, la poca que poden demostrar amb el poble palestí i el repulso total de lo que està fent Israel. Pareix que no, ningú pot parar a Israel, té molt de poder, no? Evidentment té molt de poder, això està més que l'àvia, però si hagueren reaccionat el món occidental tal com ha reaccionat contra Rússia, alguna cosa li faríem. El que no pot ser és que avui, per exemple, l'Àcid i el Maccabi de Tel Aviv jugant a bàsquet a València, i a futbol, i a l'Eurovisió, i en part econòmica. Fer l'impressió que li van fer a Rússia, mal li farien. Però Molt bé, ha vingut prou de gent, no? jo m'esperava menys gent, però està molt bé. Estic Ara vindrà més. alegre. Molt bé, gràcies. Vinga. Vicent. Movimiento de la Pau. Sigue, ¿cómo estás? ¿Qué nos puedes comentar hoy? Parece que hay bastante gente, ¿no? Pues sí, la verdad es que, dadas las circunstancias, debería haber todavía más gente, pero también dado el calor, también a veces es comprensible. Pero la verdad es que es tan terrible y encima ahora parece que el alto conflicto irano-israelí parece que va a esconder un poco, a tapar un poco el de Palestina. ¿Se podrá parar la guerra? Ayer mismo volvieron a matar a 40 personas accediendo a alimentación, ¿no? Básica. Habrá que parar esta guerra como sea, ¿no? Habría que pararla. Nadie entendemos, o la gente de la calle no entendemos por qué a nivel mundial los políticos no la paran. Porque se están saltando los derechos humanos, no las resoluciones de paz, ya, o sea, no hay quien crea ya ni en la ONU, ni en el Tribunal Penal Internacional, ni en nada. Es una pena. Solo queda movilizarse los pueblos a tope, ¿no? La movilización y la protesta del pueblo. De hecho, por ejemplo, el Netanyahu está pidiendo ahora a la población israelí que salga a la calle para evitar que Irán llegue la que él mismo está clamando a la gente del pueblo, ¿no? Gracias. Comentar lo que és la situació és una aberració i és una desgràcia que però algú tindrà que reaccionar. Nosaltres el que fem és donar suport en la mesura de les nostres possibilitats, no? De que el genocidi que està produint-se és una animalada que gent que pot aturar-ho està permetent-ho i bueno, no cal més que des de sigui a nivell particular, a nivell personal, a nivell institucional local, pues, fer una crida i reclamar que això s'ature d'una vegada per sempre. No estaria mal tota la unió dels pobles de la comarca i la població fent accions fortes i mostrar que aquesta comarca té molta consciència sempre, no? Amb les causes com els saharauis, palestins, i estaria bé fer més accions conjuntes, no, tots? Jo crec que sí, saps que nosaltres el que podem fer són mocions i podem fer algun tipus de manifestació i reunió. En la consciència d'alguns grups de la comarca està, no? I ho fem a nivell conjunt, però bueno, fem les mocions que les passen pel cap i desgraciadament seguirem lluitant com en altres lluites que nosaltres no creguem, no resistim, no? I no resignem a que això s'apare, però estem veient les accions, l'última que està fent en Iran, i això és una aberració total i un genocidi, i ho paguen gent innocent. Per tant, sí, la comarca, ja dic, una part de la societat som conscients del tema, però bueno, desgraciadament fem el que puguem, que és ben poc, desgraciadament, no? Si podem fer més, ahí estaria. Molt bé, moltes gràcies, Rafa. Sempre a vosaltres. Joanet, com estàs? Estic molt bé. Bé, avui és un dia important, hi ha prou de gent en solidaritat amb el poble palestí. Ahí estem. Què menys? Ben, Què passa? com estàs? Jo bé, i tu? Bé, que bonico que ve la gent i
solidaritat amb el poble palestí, no? Sí, bueno, hauria d'haver moltíssima més gent de la que hi ha, però per almenys els que estem, no? Però jo tira a faltar moltíssima gent. Sí. Què més podrien fer des dels ajuntaments de la comarca i la població? Més accions, no? Per a mostrar que aquesta comarca té molta consciència i sempre està en solidaritat amb el poble saharaui palestí. Deguem de seguir, no? Home, per supost que haguem de seguir, per almenys per a que ens escolten i visibilitzar totes les barbaritats que està fent el govern israelita i els Estats Units, que un no sense l'altre no són res, no? Igual de responsables un que és l'altre. Per tant, per moltes coses que fem sabem la repercussió que pot tindre, però per almenys no quedem a casa de braços creuats. Mestre, una cosa, no sols n'hi hauria que parar la venda d'armes, sinó també comercialment, també, no? Hauria que fer un bloqueig total a tot el que n'hi ha que veure a l'estat jueu, ¿vale? Tot, el 100%, d'allà per aquí i d'aquí per allà. Trencar relacions, aïllar-los del que poguera ser, i si de passo fer el mateix en els Estats Units, millor no vindrà a tots. Europa està prou còmplice i no condena com es deuria. Que hipocresia, com governa la dreta a Europa, això és una vergonya d'Europa, no?, actualment. Bueno, això ja fa temps que ho sabem, no? Per sort, dels poquets governs que han fet alguna cosa, s'han manifestat o han retirat, és el govern d'Espanya. Els altres, pues bueno, el que dius tu, la típica hipocresia, no? Que com Israel subvenciona Eurovisión, pues Eurovisión, que hauria de ser euro, pues no, pues és euro més Israel, no? I a més ara tot el que està fent. Per tant, és igual, o sigui, els governs és una pura hipocresia, la gran majoria, que per un costat posen la cara bonica i diuen no hauries de fer això, però per l'altre és dona exactament igual. Els poquets que han plantat cara o que estan fent dir les seues possibilitats algo és el govern d'Espanya. A sols queda la població que isca als carrers i pressionar fort. L'únic que ens queda és això, no? Queixar-nos, que ens vegin i, bueno, i ja està, perquè un genocidi com este que està fent Netanyahu i tot el seu govern, no he sentit, torna a dir per als Estats Units, o el que porta 3 dies fent a l'Iran, no? A mi me sale d'ahí, pues ara vaig i ataque a Iran perquè crec que té, conforme li va passar a Saddam Hussein en Irak, o a Gaddafi en Líbia o a qualsevol país d'estos, que bueno, per controlar ells el petroli i tot el que vulguin, tant els Estats Units com Israel, pues nada, aquí no passa res, som els garantes de la reserva espiritual d'Occidente i ells es pensen que són això i així l'actuen. I els altres, pues això, pues concentrar-nos, queixar-nos i esperar que algun dia acabe i a veure si canvien aquest tipus de governs per a que pare d'una puta volta tot el que està fent. Una guerra, es un genocidio. No es una guerra, es un genocidio. No es una guerra, es un genocidio. No es una guerra, es un genocidio. Palestina vencerá desde el río hasta el mar. Palestina vencerá. Doctor, ¿cómo ves? Hoy ha venido bastante gente, Hoy ¿no? sí ha venido bastante gente porque el genocidio israelí no tiene límite. Es decir, hoy venían como una respuesta al genocidio, a pesar que ya lleva más que 1 año y medio, pero ya llegaba a sus límites, hasta el límite del hambre. Es decir, ahora ya se puede decir la guerra del hambre, lo que está exponiendo a la gente al hambre. Y vemos que todos los movimientos libres del mundo se dirigen hacia Rafah para intentar abrir la entrada para que puedan entrar, y el gobierno de Sisi, que es la mano derecha del gobierno de Israel, impide a la gente libre entrar a la entrada. Y eso es lo que pagamos. Es decir, aquí no solo es Israel, América y todo el imperialismo de todo el mundo. Y ahora lo de Irán. Parece que Israel es muy difícil frenarle, tiene mucho poder
y son unos asesinos, ¿no? Israel, lo que es Israel. Israel empezó con terrorismo y acaba en terrorismo y ahora es un terrorismo de Estado, donde va a atacar a Irán, lo mismo que atacó al Líbano, lo mismo que atacó a Siria, lo mismo que atacó a Irak, lo mismo que ataca al Yemen y sigue. Eso es un movimiento terrorista y la gente le trata como Estado, pero no tiene Estado ni el nombre. Porque cualquier Estado del mundo tiene límites. Israel no tiene fronteras, no tiene límites. Es expansivo a todo el mundo. Muchas gracias, doctor. Gracias. Que ha venido mucha gente, ¿no? ¿Cómo lo veis? Hombre, bien, está muy bien. Lo importante es que uno menos lo que de la haga que tenía es, que venir. También. Lo importante es que lo que uno haga esté de acuerdo con uno mismo y ya está. Venga gente o no venga. Hay que frenar el genocidio como sea, ¿no? Exactamente. ¡Hasta el mar! ¡Palestina vencerá! ¡Desde el río hasta el mar! ¡Palestina vencerá! ¡Desde el río hasta el mar! ¡Palestina vencerá! Free, free Palestine! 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 Palestina libre! Palestina libre! Palestina libre! ¡Es un genocidio! ¡Es un genocidio! ¡Es un genocidio! ¡Es un genocidio! Sí, ¡La sí. lucha sigue! ¡Cueste lo que cueste! ¡La lucha sigue! ¡Cueste lo que cueste! ¡La lucha sigue! ¡Cueste lo que cueste! Parar esta guerra, no deben de perder la esperanza, ¿no? Mai tenim que perdre l'esperança. Poder parar-la, bueno, som un granet més d'arena, no? Sí. Gràcies. De res. Palestina libre! Palestina libre! Palestina libre! ¿Cómo estás, Miguel? Muy bien. Hermano, ¿cómo ves la manifestación de hoy? Cada vez se une más gente, ¿no? Aunque Bueno, podría haber más, pero... Hombre, yo creo que la segunda que hicimos de 300 personas, yo creo que ha sido la más grande hasta ahora. ¿En dónde fue esa? Sí, Aquí, sí, sí. claro, Sí, sí, sí. Pero bueno, una cosa... No, está bien. Sí, pero ¿cómo ves que esto parece increíble que no se haya frenado aún? Se puede frenar al asesino de este Estado, hace lo que pero quiera. No es este Estado, no es el Estado de Israel, que no es un Estado, es una banda mafiosa. Es que ellos están ahí porque les han puesto los Estados Unidos, Inglaterra, ahora Europa, la católica Europa, la catolicísima Europa, ayudando a los judíos que hace poco eran malos. Es una cosa alucinante, pero es una cosa, si todo, al final todo se resume en una cosa, es el capital. Al capital le interesa una cosa y le interesa hacerlo de otra. Porque aparte de para controlar la energía, el gas, el petróleo y demás, es que los miles y miles y miles de millones que están ganando las empresas armamentísticas es una locura. Y ahora lo que van a ganar las constructoras, lo hagan para Palestina o lo hagan para Israel, es igual. Pero aquello va a ser un negocio donde va a estar el Trump omnipresente. Y ahora con lo de Irán, o sea, no, es una detrás de otra. Pero es que Israel, o sea, bueno, lo que reivindica esta gente, que a veces sabéis en Escapa y le llamo Israel no existe, pero lo que reivindican es lo que ellos llaman el Gran Israel, y el Gran Israel es Irán, Irak, Siria, Líbano, Jordania, Egipto, todo. Sí. Bueno, pues no perdamos la esperanza, ¿no, hermano? No, la esperanza no, pero la paciencia sí. Sí. Gracias. ¿Quieres decir algo tú?
Es que lo que tengo que decir no se me permite, porque la rabia ya es horrible, ya no, la impotencia, ya no se sabe qué decir, de verdad. Esto no se puede aguantar. Muchas gracias. Pero sigamos adelante y los pueblos saliendo a la calle es fundamental, ¿verdad? Seguimos hasta donde sea. Gracias. Vale. María José, com estàs, bonica? Molt bé, i tu què tal? Com trobes la mani d'avui? Pareix que la gent ja és que té molta ràbia i no saben com parar esta guerra, no? Sí, correcte. Hi ha moltíssima ràbia acumulada, la gent està molt cansada de veure el que està passant, aquest genocidi, de veure patir els xiquets. I per això avui tenim el carrer Campus ple de gent. És la manifestació que hem fet a Ciandenem, és multitudinària, i és per això. Des de l'Ajuntament que esteu recolzant això, què es farà ara quan se'n va allí? Ara, quan arribem allí, anem a penjar la bandera palestina de l'Ajuntament. Molt bé, i què podríem fer en esta comarca, que sempre ha tingut molta sensibilitat amb el poble saharaui i Palestina? Què coses més es podria fer des dels ajuntaments i la població? Què més coses tenim que fer? O sigui, podem ser un exemple per al món d'una comarca que és sempre, no?, en solidaritat. Correcte. Organitzar actes com este i continuant recordant a la gent lo important que és la pau en Palestina i aturar este genocidi. Molt bé, moltes gràcies. A tu, gràcies. Adéu. ¡Es un genocidi! ¡No es una guerra! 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 ¡Es un genocidi! Free, free Palestine! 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 Buenas, ¿qué te parece la manifestación de hoy? Muy bien. Palestina libre. La manifestació d'avui, hi ha prou gent, no? Molt bé, hi ha molta gent i sobretot els que estem així estem molt conscienciats. Llàstima és que és un dia, clar, la gent està majoritàriament a la platja i disfrutant de les vacances, però molt bé. El que ja no crega en aquestes coses de manifestar-se per acabar en este genocidi, tindrà que fer-se-ho mirar. Sí, però mestre, pareix que l'estat sionista té molt de poder i no li frena ningú, i ara Iran, després l'altre, després... I això, però quina barbaritat és això? Però el que és una pena és que el tema dels països, com Europa i això, és increïble. Jo no veig manifestacions contundents. Haurien d'estar avui en tota Espanya i en tot el món milers i milers. Com la manifestació que hi ha quan lluitaven contra la llibertat, amb tot el tema que hi ha de les matances de... Però ahir ni s'han manifestat en tota Espanya, Sí, però que les manifestacions no són suficients, fan falta, no? Però el que no entenc jo és com el poder internacional que està mirant per un altre costat. No té explicació, no té cap explicació. A mi no m'agradaria que passara res extraordinari en Orient Medio, però si Iran tira una bomba nuclear, més d'un tindrà que plantar l'orella. Lamentablement, per a grans remeis, per a grans mals, grans remeis, jo no soc partidari d'això, soc partidari de la pau. Hi ha alguna cosa que té que passar per a que acabe esta barbàrie. És que el que està passant en el genocidi en Palestina no hi ha precedents en el món. Entonces, esperem que d'una volta per totes els poders internacionals intervenisquen i la pau sigui la sana. No es una guerra, es un genocidio. No es una guerra, es un genocidio. ¿Quieres decir algo?
¿Qué te parece esta manifestación? Hola, me parece maravillosa en la medida de que muchas personas están reunidas no solo acá, sino a nivel mundial. Estamos pues todos convocándonos desde una sola intención, que es apoyar al pueblo palestino. Creo que vemos muchas personas también acá de muchos países que estamos acá como en este foco. Y pues nada, o sea, como que en la medida de lo posible siempre comunicar a la gente lo que está sucediendo. Como que mucha gente es muy ambigua y muy ajena a todo lo que sucede. Entonces me parece muy importante que este tipo de acciones se gesten en lugares como este, donde vienen tantos turistas de tantos lugares. Muy bien, muchísimas gracias, ¿eh? No es una guerra, es un genocidio. No es una guerra, es un genocidio. Es un genocidio. Hermana, ¿qué opinas de la concentración de hoy? Que a mucha gente, ¿no? Pues la verdad es que esperaba algo más, pero lo importante es que estamos aquí. ¿Vale? Muy bien, ¿se podrá parar la guerra? Porque estos son unos asesinos y ahora Irán, después el otro. Sí, claro, nos están incendiando al planeta, porque lo único que quieren es, la vanidad de ellos es más poder y más poder. Eso es lo único que quieren. Y no solamente el poder, sino el dominio y el sacrificio del resto del pueblo. Pues no hay que perder la esperanza, ¿no? Lo único que no podemos perder, y por eso estamos aquí. Vale. Muchas gracias, hermano. A ti, muy amable. ¿Quieres decir algo? ¿Qué te parece esta manifestación? Parles valencià? Sí, parlo valencià. Molt bé. Què et pareix, mestre? D'on veniu? Venim de Pego. Molt bé. Aquesta manifestació és necessària i és necessari moltes més manifestacions. Què podríem fer més a la comarca per accelerar les accions? Per exemple, vagues de fam, ja, és que això ja és inaguantable, no? Pense que tindrem que ser forts en els carrers i posar una lluita firme en els carrers per a que els nostres governants prenguen acció contra el que està passant en Palestina. Té molt de poder Israel i recolzat per el xèrif Estats Units, això, i Europa, una vergonya, no? Això és l'imperialisme de sempre i el sionisme finançat per els mateixos nord-americans que estan destruint una vegada més un altre país d'Orient Mitjà, que és legítim i deu de ser lliure. Molt bé, moltes gràcies, mestre. A vostès. Visca Pego. Visca Pego. ¿Cómo estáis? Dionisio, ¿cómo lo ves hoy? Hay gente, ¿no? Caluroso. Pero parar a estos sionistas asesinos está muy difícil. ¿Qué les pasa a esa gente? Y ahora Irán, después el otro, Esto es inaguantable, ¿no? ¿Qué acciones más se podría hacer de parte de ayuntamientos de la comarca o la población? ¿Huelgas de hambre y hay que acudir a eso o qué? Pues sencillamente no lo sé, porque mientras los gobiernos que tengamos sigan haciendo negocios con ellos y apoyando el genocidio, la clave la tiene Europa y Estados Unidos, que son los que realmente están defendiendo los intereses en el Golfo Pérsico. ¿Es así de claro? Sí, sí. Gracias, hermano. Es un genocidio, no es una guerra. Las sanciones a Israel. ¿Dónde están? No se ven. Las sanciones a Israel. ¿Dónde están? No se ven. Las sanciones a Israel.